La idea, com sabeu, el Centre per la Cooperació Mediterrània està a Barcelona i Barcelona és la seu de la Conferència Mediterrània, de la Comissió Permanent de la Conferència Mediterrània. I tenim 25 societats nacionals, és a dir, 25 països que formen part de la Creu Roja i la Mitja Lluna Roja, que debaten i estan treballant sobre temes d'aigua, sobre temes de medi ambient i de sostenibilitat, i sobretot sobre els efectes del canvi climàtic a les poblacions més vulnerables. Aquest és el motiu que es triés el tema com a seminari per compartir bones pràctiques i per aprofundir en aquests temes, i Barcelona perquè Barcelona és una ciutat també pionera en innovacions, com s'ha explicat durant aquesta presentació, per temes de sostenibilitat i de consum d'aigua. Els reptes que tenim en aquest moment seria, per una banda, integrar els programes de canvi climàtic dintre de tots els programes de risc, de prevenció de risc i de resposta davant de riscos, davant de les poblacions vulnerables, i també augmentar els programes d'educació ambiental i de consum responsable.